Mountain Bike. Salvador, quanta quantitat de material useu? Bueno, d'arròs n'hi ha 100 quilos, per ser exacte, 95 quilos d'arròs. L'oli no cal dir-lo. Hi ha 100 grams de calamar real per persona. I després tenim pues, bueno, la tradicional picada que se fa sempre, no? De nyores i de més. All, també una miqueta de julivert, almella. I el llibre amb totes les receptes d'antiga cuina, per a quan? Ja, està en marxa. La Caixa Rural també ja vol fer la primera publicació pel centenari. Ja podem dir alguna cosa.